Des de GremiCAT us desitgem un feliç 2022. Un any nou que comença amb novetats com la reforma laboral, de la qual heu rebut notícies des de GremiCAT i seguireu rebent informació sobre els nous contractes i com adaptar els contractes actuals a la nova llei. Però no només hi ha novetats en aquest inici d'any, també segueixen les obligacions fiscals de cada any i ara en el mes de gener hi ha les presentacions del quart trimestre del 2021 i els resums anuals del 2021. Altra qüestió que també ens afecta personalment i professionalment en aquest inici de 2022 segueix sent la pandèmia del Covid. Des de GremiCAT estem treballant en equip amb els nostres clients, aprofitant les eines digitals, però sense deixar de tenir present el contacte personal amb els nostres clients. A GremiCAT escoltem i avancem amb els nostres clients. Ànims i salut!